Bon dia, companyes i companys. Tots sabem que aquest pròxim diumenge tenim unes eleccions que són molt decisives des del punt de vista dels sindicalistes, de l'UGT i dels jubilats i pensionistes. Tots coneixem els nostres interessos com treballadors i pensionistes. Els pensionistes en concret hem de defensar l'acord de pensions acordat en el diàleg social entre el govern i els sindicats de classe i hem de defensar totes les restes de serveis públics. La qüestió és, quants treballadors i pensionistes s'abstenen i no defensen els seus interessos i els seus drets? Pitjor encara, quants treballadors i pensionistes voten en contra dels seus propis interessos i drets votant a partits com PP Vox? No votant els nostres interessos com a pensionistes i treballadors, van en contra dels nostres interessos. Els interessos de corporacions, entitats financeres i altres interessos nacionals i internacionals que estan en contra dels beneficis socials i de les polítiques socials, en concret amb el tema de les pensions, són coherents en si mateixos, defensant els seus interessos. Nosaltres defensarem els nostres interessos? Ells tenen mitjans, tenen poder, tenen recursos. Nosaltres només tenim un vot per cap. I això és exactament la democràcia, que nosaltres, cadascun de nosaltres, agafem el vot que defensa els nostres interessos, de la pensió, de la sanitat pública i de les polítiques socials. El PP i Vox ja tenim una edat i sabem el que és el franquisme. Aquesta gent oloren a franquisme i en el tema de llibertats individuals fan pudor a franquisme ranci. Aquest diumenge tots tenim l'oportunitat de votar a favor dels nostres interessos. Aquest diumenge vota drets.